Jo soc Ami. Soc professora de l'Escola d'Adults d'Alboraya. Som una escola municipal de formació de persones adultes i estem ací a Alboraya, al poble de nord a nord. És un poble d'uns 25.000 habitants. Hola, soy Ángela Verdugo, la siamesa o de la siamesa. La siamesa es una compañía que llevamos ya muchos años trabajando y de un tiempo a esta parte combinamos la creación de piezas para escena con proyectos de mediación o investigación. Pues lo que estamos haciendo aquí es el taller Las Futuras. Este es Futuro número 1, ellas son Les Alborayeres. Futuro, imaginación y placer. He intentado hilvanarlo a través de esos recuerdos placenteros en el pasado y ese buscar el placer en el presente. Y desde esas identificaciones en pasado y presente hemos intentado proyectarlas a futuro, aprovechando el saber de las mujeres mayores que muchas veces, o la gran mayoría de las veces, no se les pregunta y tienen un saber sensible espectacular. Esa es importante. Era xicoteta, m'ha tornat a escola. I ara pues torne. Molt bé. I torna a fer fotografia i de tot. Allí la gent, passes la vesprada i estàs molt bé. El projecte d'Aplec els aporta la possibilitat de pujar l'autoestima en veure que sí que poden fer coses fora del que seria una classe més habitual, més quotidiana. És un projecte diferent on té a veure la creativitat, però elles se n'adonen que els seus sabers, la seva experiència, és com la part més valuosa a l'hora de posar en marxa el projecte. D'aquesta manera les posem en valor a elles emocionalment estan reforçades, millora la seva autoestima, millora el seu autoconcepte i lluitem per mantenir la il·lusió. La vida és curta, no t'ho penses.